Som notícia. Llàstima de no ser per ser campions de Catalunya, no? Però som perquè hem renunciat a jugar a primera divisió per valorar els serveis socials del club. No ens va sorprendre perquè és una decisió que, a part de que jo soc membre de la Junta de la Federació aquest any, sabien les bases, hi ha unes categories i, clar, nosaltres no tenim prou jugadors supersèniors per fer un equip de supersèniors. I llavors vam valorar dels valors socials, de dir, són jugadors que si deixen de jugar o competir, a la llarga deixaran de jugar. I el que es va valorar entre tota l'entitat és no volem això, volem el contrari. Gent que està tancada a casa, que vingui a jugar a les villes catalanes. I si és a nosaltres a Llefià o a Badalona, millor. No ho sabíem del tot, però és una decisió que vam prendre el club i l'equip perquè ja tenim representació a primera divisió. Llavors, 2 equips a primera divisió i una tercera, així, com és una lliga catalana nova, tenim representació a les 3 categories. I aquí ha de ser així. Sí, això sí que ens ha sorprès i, bueno, els primers que va ser el dia independent, que quan va fer, ui, això és molt interessant, no li donaven tant en renou. Si era una decisió interna de club i valorada el que és l'entitat. Amb això, molt agraïts, perquè encara es parla molt més de nosaltres. Bé, com a entitat estem establerts, normalment som una entitat petita, som uns 30 més o menys, amb àmbit de créixer, això sempre ho diem, perquè no parem de fer moltes activitats, no ens saturem de fer moltes activitats per la Villa Catalana, per lo que és àmbit de ciutat, tant del dia del Micaco, per les festes de maig, com ara, per exemple, la segona festa dels drets dels infants, també hi serem allà, quasi bé totes les escoles de Badalona ens coneixen perquè es fa l'activitat de les Villes Catalanes. Hi ha el Casal Carme Claramunt, que estan interessats en fer villes catalanes d'integració social. Està el Badiu, que també, o sigui, a la salut alta, hi ha moltíssima gent que anem picant pedra. Ens hem trobat que no tenim llum, promesa d'aquest govern que tenim ara actualment. Sí, ja està solucionat, però va vindre, van fer la foto i, sorpresa, no tenim llum, no podem posar ni megafonia ni res per poder avisar. El comptador d'aigua, o sigui, estem demanant el punt d'aigua i no hi ha forma, ens van prometre que posarien un comptador i tampoc. I el més primordial, compte tota la gent que hi ha aquí, que anem a començar a jugar, el servei. Un centre obert de Torre Mena i que no ens obrin el servei. Tenint a l'Ajuntament penjat a la web el calendari quan es fan les activitats aquí. Això és vergonyós. I que després digui un regidor, un coordinador que és que, mira, no, això no ho sabia una altra part. I després hi ha un altre punt que és la llum, que està a veure si ens canvien com a mínim les bombetes, perquè, bueno, com està el terreny, demanem això. Anar adequant, no anar tapant forats. Sisplau. Yo en mi puesto lo que quiero decir que estoy muy agradecido de que haya tomado una decisión en favor mío, ¿no? Digamos, por la solidaridad de mí. Pues esta edad, pues, ¿qué tienes que hacer? Tienes un hobby así, pues te llena de ilusión y claro, pues es una de las cosas que cubren tu día a día, ¿no? Bueno, normalmente yo ahora porque estoy un poquito lesionado, ¿no? Y no puedo jugar, pero normalmente los miércoles hasta el viernes jugamos aquí a entrenar y eso pues relaja mucho, eso es la verdad. Físicamente, pues según dicen todos los doctores y todo eso, que hay que moverse y aquí es un deporte que te mueves mucho. Te agachas, lanzas, y o sea que hay un movimiento constante del cuerpo y eso yo creo que es bueno para la salud. Normalmente se necesita, si quieres puntuar bien, necesitas para llegar al sitio. Si no lanzas fuerte, no llegas al sitio y entonces no puntúa. Y lo que se trata es de tirar y hacer más puntuación posible. De momento ahora yo ya empiezo a recuperarme y creo que estoy en forma ya otra vez. Exacto, aquí donde está el problema de, claro, yo normalmente en segunda división se tira de 10,5. Yo, a mi edad, por tener 80 años, bueno, son 80 a partir de 80. Y si pasa a primera, pues tienes que tirar de 11,5. Si tú estás acostumbrado a tirar a una distancia, ya tienes, digamos, la táctica esa de coger el punto del
de la distancia, porque parece que no, pero 1 metro más necesita un empuje, acceso más, ¿no? Y claro, eso, si no estás acostumbrado, pues normalmente te cuesta y claro, antes de hacer un poquitín mala puntuación, pues el equipo prefería pues de seguir en segunda división y no en primera.